La cooperació al desenvolupament és una eina fonamental del Govern de Catalunya per donar resposta als reptes globals com l'emergència climàtica, les crisis migratòries, la sobirania alimentària o la vulneració dels drets humans, civils i polítics. El Pla Director de Cooperació al Desenvolupament fixa les bases d'aquesta política pública per al període 2023-2026 i ho fa integrant la perspectiva feminista per transformar les relacions de poder desiguals arreu del món. En aliança amb la societat civil i amb diversos organismes multilaterals, la cooperació catalana impulsa la defensa i la promoció dels drets humans amb programes de protecció a activistes. La justícia de gènere, donant suport a la lluita contra les violències masclistes. La prevenció de conflictes violents i la gestió dels postconflictes. La promoció de la salut global i el medi ambient. I una economia que posi les persones i el planeta al centre de l'acció. El pla prioritza països i regions com Colòmbia, Moçambic, el Marroc, el Senegal, l'Amèrica Central i la Mediterrània i pobles com Palestina, el Sàhara Occidental i el Kurdistan. També promou la política de cooperació al desenvolupament a Catalunya per portar la reflexió crítica arreu del país, especialment entre el jovent, amb iniciatives com el programa Joves Cooperants. Per assegurar una cooperació al desenvolupament amb impacte, el Pla Director preveu treballar per assolir el 0,7% l'any 2030. El document l'ha aprovat per àmplia majoria el Parlament de Catalunya després d'un procés de participació de la ciutadania i de les entitats de cooperació.